Estem avui a la CIVA on fem la inauguració de les obres que el seu títol es diu Jo no soc racista, però la temàtica que uneix a tots els centres i totes les obres és la lluita contra el racisme. Nosaltres, com un casal, ens juntem molt amb diferents nois i som nois de qualsevol part del món i ens dona igual d'on siguin. Són amics i companys. Hem fet un treball perquè en tot el món hi ha discriminació i volem lluitar contra això. Que la gent no hauria de jutjar a ningú per el seu color, la seva nacionalitat ni res, perquè tots som iguals i som persones. La primera nostra obra és la de rasgos personals de cadascú. En el nostre casal no tots som iguals i volíem representar una obra que no representi com una persona, sinó moltes. Nosaltres vam donar idees de fotos, vam fer diferents fotos on es veia el racisme, per exemple la religió, el color de pell o diverses coses més. I al final tenim unes fotos representant situacions del nostre dia. La de dalt del tot és el que més es nota del racisme i el que està a baix del tot és el més difícil de detectar del racisme.